Atenció! Comença a Com Ràdio? Sí o sí? El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. Amb tots vostès, Albert Vico. Benvolguts, oients. Se suposa que és com el símbol de la vida on, on se fa l'arbre, l'arbre ja no... No m'ha sortit. Vale. Porque cantando se alegra el cielito lindo. ¿Sí? Los corazones. ¡Bravo! Y son ustedes encantadores, cariñosos y maravillosos. ¿Sí o sí? A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dilluns 24 d'octubre de 2011 i aquesta hora comença a la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, sí o sí. Sí o sí, el concurs amb el presentador més esbarat de la història de la ràdio. Manu Guix! Què? Escolta, portes tot el dia sonant a la Com, no? Sí. Com acaparem el tema, no? Sí. Doncs una mica de tregua, no? Perdona, que volies venir tu a fer el programa? Bueno, pues no sé, però tio, com abuses? Ets un abusón, Vico. Sí, un abusón, nanos. Escolta, sí. Tu i jo potser que féssim un pensament ja, no? Ah, sí? Sí. Perquè tenim una edat, vols dir? Tenim una edat, fa temps que ens coneixem, que sí. Ens agradem... Sí, és veritat. Que... Mare meva. Sí, potser que en algun moment... Algun dels dos haurà de donar el pas. Clar, però primer ens hem d'entendre en el tema sexe, no? Però ja ve més endavant, això. També és veritat. Clar. S'ha de provar tot abans de donar el pas. Sí. Tot i que no ho provarem. Ah, vale. Però tot això era per dir que avui el Sil o Sil, Sil, Sil el dediquem als casaments. Quin gran tema! Avui dediquem el programa als casaments. El casament, la boda, les noces o l'enllaç nupcial és una cerimònia en què dues persones es converteixen en un matrimoni. Estopa. No, estopes són una parella, però no són un matrimoni, que són germans. Ah, vale. Existeixen diferents tipus de cerimònies nupcials, segons els ritus de la celebració. Fins i tot n'hi ha que viatgen fins a Las Vegas per casar-se disfressats, per exemple, de... Elvis Presley. Sigui quin sigui el ritus de celebració, hi ha un element imprescindible a tots els casaments. El Bacardí. Bé, jo em referia als nuvis. Bueno, pot dir que sí. La parella que es casa, és a dir, els nuvis poden ser... Un noi. I... Una noia. Això mateix. Tot i que els nuvis també poden ser... Un noi. I... Una noia. O... Una noia. I... Una noia. O fins i tot... Un noi. I... Una noia. I... Una noia. Hi ha una sèrie de personatges que són imprescindibles en un casament. Sí, digues, digues. Doncs d'entrada una autoritat religiosa o civil per oficiar la cerimònia. Dos-li! Dos o més testimonis del casament. Marifera i Anna amb la loba. Un altre element imprescindible a les bodes són els convidats. Que jo em pregunto, sí. Per què et diuen que et conviden a un casament si al final acabes pagant una pasta? 946 euros. Mare meva. Hi ha dos tipus de convidats imprescindibles als casaments. Ah, sí? D'una banda, el padrí del nuvi. La família està antes que todo. Que és un personatge que després d'arrasar amb la barra lliure... Uala! Acaba amb una corbata al cap i cridant frases com... Ui! Que es facin un petó de cine, a dalt de la cadira. Quina ràbia! Que a veure, la primera vegada fa gràcia, la segona encara. Bueno... Però després de tota la nit... Tampoc poden faltar a les bodes les àvies i tietes que són capaces de ballar igual Paquito el Chocolatero que la cançó hortera que toqui aquell any. I, evidentment, no pot faltar en un casament la conga. Això mateix, el trenecito, que fan els nuvis a la nit de noces. Ah. Després els nuvis se'n van de viatge, el que s'anomena la lluna de mel. De mel i llimona. Eh? Mel i llimona! Sí, però això ja ho explicarem un altre dia, perquè avui el sí o sí de Com Ràdio va de casaments. T'estimo! I tenim dos tios que totes les sogres voldrien tenir com a gendres. Perdona? Manu Guix i Albert Vico. Jo vull anar amb vosaltres a les estrelles. Què? Que no! Jugueu amb nosaltres? Claro, mujer. 93 508 08 08.
Aquest és el telèfon que heu de marcar, el 935080808. No, sí. No si us voleu casar amb nosaltres, no. Que aquest seria un altre, ah. Sinó el concurs per participar en aquest concurs que es diu Sí o Sí. Un concurs que a més té premis. De fet, té llista com de noces, però és de premis. Woohoo! Perquè el premi d'avui és una autèntica passada, perquè avui us regalem, molta atenció, un menú internacional. Home. A triar entre 90 restaurants especialitzats en cuina de diferents parts del món. 90. I això gràcies, com no, als nostres amics de Smartbox. Uhuhu! Un menú per a dues persones a un restaurant ètnic on podreu gaudir d'una ballada gastronòmica molt i molt exòtica i sobretot de la millor gastronomia d'arreu del món. Toma. De fet, heu de saber que podreu triar el restaurant i que trobareu, per exemple, menús de degustació amb cuina especialitzada al Japó, que en Manu és un fan. Oh. De la Índia, sí. Que també és un fan. Sí. De l'Orient Mitjà, que també és un fan. De cuina italiana, oh. Que també és un fan. Sí. Entre molts d'altres. Viva, viva, viva! I tot això, Manu, gràcies a qui? Home, els nostres amics de Smartbox! Smartbox Punès, l'empresa que regala experiències. Tu ara entres, Manu, a Smartbox Punès, sí. Uh-huh. I trobaràs centenars de packs interessants perquè facis, perquè regalis, perquè a nosaltres i a Smartbox ens agrada fer bons regals! Viva Smartbox! Doncs fes-me cas i ara mateix entres a Smartbox Punès i regales experiències. Vale. Bé. Però, un moment, Manu. Vaya premiasso, nano. Però aquest només és el primer. Com? En tenim dos. Sí? Un altre premi espectacular que té com a protagonista la millor xocolata del món. Home. Perquè estem parlant de Godiva. Viva Godiva! Uhú! Everybody! Everybody! Yeah! Uhú! I parlem d'un lot de xocolates, de bombons, de la millor xocolata belga, gentilesa, com deia, de Viva Godiva! Una capsa... Viva, com és? Com és? Viva Godiva! Viva Godiva! Bé, una capsa on podreu tastar l'Esprit Frais Chocolat. Uns bombons fets amb capes de diferents xocolates i de diferents gustos que estan requete boníssims! Viva Godiva! Xocolates espectaculars que trobareu, evidentment, a la botiga Godiva de Barcelona, al carrer Balmes, número 147 de Barcelona, perquè Godiva, com ja sabeu, és la millor xocolata around the world. Oh, oh, oh! Com us dic sempre, participar al Sí o Sí és divertit, s'aprenen coses, però és que, a més, tenim uns premis al·lucinants. Per tant, a marcar com a bojos, sí. El telèfon sí. De la Com Ràdio. Go, go, go! 93 508 08 08. Maria Àngels. Hola, bona tarda, què tal? Hola, bona tarda, què tal? Què tal, què tal? Com estàs, Maria Àngels? Molt bé, mira, sí? Jo, com que avui parleu del casament, jo diria viva el sí o sí. Visca el sí o sí, és veritat, eh? Com visca els nuvis, no? I tant que sí. Clar. Escolta, visca, tu faries el crit aquell? Intentaré fer un crit, però a la meva manera, no? A la teva manera, molt bé. Però pensa en les arrels bereberts del crit, eh? És una mica... Molt bé, intentaré fer-ho. Vinga, som-hi? Sí, ah! Quan vulguis. Coneixer, Manu, que cada vegada em surt més bé, eh? Sí! També era difícil que em sortís pitjor. Sí, també és... Sí. Clar. Maria Àngels! Perro flauta. No em diguis perro flauta. Home, tens un punt. Com a molt diguem gos diàbolo. Ah, d'acord, doncs gos diàbolo. Maria Àngels, estaràs d'acord amb mi que si parlem de casaments, a tots ens ve al cap una melodia solemne. I existeixen diferents marxes nupcials, Maria Àngels, com la de Mozart o la de Wagner, però aquesta que va compondre Félix Mendelssohn és probablement la més repetida i la més típica d'un casament. La tradició de tocar la marxa de Mendelssohn als casaments va començar l'any 1858 al casament reial entre l'emperador d'Alemanya, Frederic III, i la princesa Victòria de Saxònia-Coburg-Gotha. Vale. Ho sabies? Sí. Vale. Aquí va la teva pregunta, Maria Àngels. En quina obra teatral de William Shakespeare s'inspira
la marxa nupcial de Mendelssohn. Opció A. El mercader de Venècia. Opció B. Molt soroll per no res. Opció C. Romeu i Julieta. Opció D. El somni d'una nit d'estiu. Oh, que fort. Què? Toca una mica més. Va. Maria Àngels. A veure, deixa'm pensar una miqueta. Sí. Tampoc no triguéssim molt a pensar, eh? Perquè llavors se t'acostarà un bitxo. Clar, ni idea. A veure, jo diria... A veure, pots tornar a repetir la pregunta? Sí, som, vinga. Bueno, per ser la primera, eh? Manu! Ah, però que no repeteix la pregunta, ha dit. No la pregunta. Bueno, va. Les respostes. Opció A. El mercader de Venècia. Opció B. Molt soroll per no res. Opció C. Romeu i Julieta. Opció D. El somni d'una nit d'estiu. Rapidito. A veure, jo diria, quan estic segura, l'última. L'última, el somni d'una nit d'estiu. Manu, com era, Manu, el tauró de casament? El tauró de casament? Tiburón! Tiburón! Tiburón de boda, tiburón de boda, tiburón de boda! De boda, tiburón! Dius que la ve. El somni d'una nit d'estiu. Bueno, aviam si ens aclarim ja! És que no ho sé. Doncs canvia. No, ha dit l'última. Ha dit l'última, però se'ns queda l'última. Home, ja. No, doncs faig cas al Manu i dic l'última. Vale, doncs fes cas al Manu, que aniràs bé per la vida. Va! Que n'aprengui. Clar que sí! Gràcies! Va, Maria Àngels, que sembles nova tu també. Oi, gràcies al Manu. Ja quedareu vosaltres, i us acabeu d'agrair les coses. Maria Àngels, número 1 per tu. Molt bé. Number 1. I ara, amb aquella pau i amb aquella serenor que tens tu, sí, vas poquet a poquet a cagar a la via. Apa, adéu! Adéu! I a veure, això de cagar a la via, parlem d'una expressió catalana que vol dir que vas fent, eh? Que vas tirant, Josep. No ho arreglem. Josep Lluís, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé. Aquí, escoltant el programa. Molt bé, ben fet. Però baixa la ràdio, que si no s'acopla. Sí, s'acopla. Molt bé. Rapidito, baixa-la o vinc, eh? Sí, vinga. Sí. Josep Lluís, que avui dediquem el programa als casaments. A les boas. Que diu, viva el novio. No ves una boa? Sí, viva los novios. Molt bé. Sí, he fet una pausa per si algú volia riure. Bravo. A la cerimònia on s'uneixen en matrimoni dues persones. Parlem, doncs, de parelles, concretament de parelles d'artistes. Sí. Josep Lluís? Sí. M'has de dir títol i intèrpret de la cançó que canta un duet, ara mateix, i que en Manu Guix intentarà imitar el piano. Imitar? Home, imitar. Vale, no? No, un moment. Ara imito. No, canvia-la del tot, si pots. No, vaig a imitar. Va, imitant. Va. Espera, que tenim un xulito. No te'n recordes que Josep Lluís és un xulito? Ah, clar. Te estoy llamando locamente, pero no sé cómo te lo voy a decir. Quisiera que me comprendieras, pero cuando te alejas de mí... Vinga, gràcies. Molt bé. Soñar. Las grecas, te estoy llamando locamente. Com ho dius, això? Las grecas te estoy llamando locamente. Ellas deien te estoy llamando locamente. Ah, vale, perdona. Sí. Te estoy llamando locamente. Sí, te estoy. A veure, què hem de fer? Home, escoltar-ho primer, no? A veure. Si el xocolata o el sopar. Va, escoltem-ho. Sí! Les musicals són les que més fàcilment endevino, les altres em costen més. Tu ets un mega xulito, amb tot el carinyo. Jo de música ja entenc una mica, Sí, bueno, Sí. Escolta, tu, de música, el número 2 per tu, Molt bé. I ara... Bon programa. Dius que entens de música, no? Sí, per què? Doncs aviam si reconeixes aquest crit d'aquest tio i me'l situes musicalment a quina època és. La zona ja et dic jo que és la selva, vale? Vale. Vinga, aire! A l'adeu! Telèfon 935-08-08-08. Vinga. El telèfon del Sí o Sí de Cop Ràdio, el telèfon que ha marcat la Maite. Maite, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Maite. Què tal? Què passa? Pues molt bé, aquí. A on? A Rubí. Maite de Rubí, pregunta musical per tu. Estem parlant de parelles. Vale, digue'm. Per tant, hi ha una parella que cantava això que sentiràs ara. Fent Tito Tito, Manu Guix t'intentarà explicar quina és la cançó que has d'endevinar. I són exactament així. Toti, toti,
M'encanta. Ja. Hosti. Maite, la coneixes? Simon i Garfunkel. Maite, la coneixes? Nom de la cançó? Hosti, tu, no em surtarà. Amb el que costa dir Garfunkel, que ho has dit bé i ara no saps el títol. Ai, no me surtarà. Mira, puedes repetir. Va, repite-le, Manu, un poco. Ha aparegut Manaco, sense cridar-lo. Sí. Maite. Missy Robinson. Fem-ho tot seguit. Simon i Garfunkel, Missy Robinson. Bueno, ai. Ho haveu vist? Escoltem-ho. La mare tan... Pobre, pobre. Que n'aprengui. Que sí! Bravo! Molt bé. Clar que sí, Maite. Molt bé, molt bé. Tu l'has pillat de seguida, no? Sí, sí, ja. Sí. Maite, doncs tens el número 3. Molt bé. I no estic gaire content, eh? No, per què? No, perquè veig 3 oients, 3 encerts. Clar, no, anem Escolta, fatal. Escolta, queixes per tot. També és si veritat. Si encertem perquè encertem i si no encertem perquè no encertem. Tens tota la raó del món, Maite. Molt bé. És com si tu ara et queixessis perquè t'envio a l'espai. No, no em queixo. Maite. Digue'm. Bye, bye, a l'espai. Home, esclar, els has fotut tanta canya que si no tenen nivell, que si no sé què, i venen estudiats avui. Vols dir que aquest cap de setmana han aprofitat i han fet els deures? Home! Doncs ja tocava! Va, 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Marina, bona tarda. Marina, Marina. Espera, espera, que la Marina no sap que estem escoltant-la, eh? Està parlant amb algú. Una mica de pollastre, aviam què diu. No l'han trobat. Marina! Marina! Hola. No, aviam què diu, aviam què explica. Jo els diners, jo et descomptaré el de la loteria, vale. Clar. El dècim, sí. I això. Vale. Perquè així no cal que vagis amunt i avall amb el quarto. Clar, clar amunt i avall. És un èxit, ja vull pensar jo, que és un èxit. Clar, però clar, que no digui sí, cap inconveniència. No cal que ho diguis. Però, clar, això s'ha d'anar... Espera, podem saltar la següent oient? Sí, no? No la pengem, per això. Marta! Sí, manen. Tens curiositat per saber de què parla la Marina? Hi ha algú de pollastre, no? Sí, i de la loteria. Escoltem, escoltem, va, escoltem. Aviam. És que a vegades... Home, és que a vegades es passa. Sí, està amoïnada aquesta dona, eh? Sí, eh? Sí. Ara riu. El que és molt fort, Marta, des d'on truques tu? Jo d'aquí, de Badalona. Ah, Badalona. De Badalona, de Badalona. De Badalona. Sí. Marta, manen. El que és molt de fort... De Badalona. Sí, de Badalona. El que és molt fort és aquesta gent que truca i posa l'automàtic, eh? Sí, sí, ja ho veig, ja. Sí, aviam, escoltem, escoltem, què diu ara? Ha sigut un èxit. Que no calla. Bueno, ja, ja. No, no, després farem un... No, no, escolteu-me, escolteu-me tots, eh? Després, perquè ho sapigueu, la posarem amb antena, però farem veure que no la sentim. Eh? Igual que ella ens està fent ara, eh? Ah, vinga, ara et fem a tu la pregunta, Marta. Eh? Vinga. Marta. Que callis, ja! Marina pesada, aquesta. Marta. Digue'm. Cançó. Cantada per una parella, per un duet. Sí. Tu m'has de dir el títol, que és molt fàcil. Aviam. Pobra Marina, se l'ha perdut. Sí. I l'intèrpret. De Badalona. Vinga, Badalona. Va. Sí. Ja. Sí, també és d'aquestes de les Moreno, no? Vas molt bé, Marina. Ai, Marina. No, Marta. Marta, Marta. Marta, de Badalona. De Badalona. Badalona. Sí, Badalona. Badalona. De Badalona. Badalona. Sí, Badalona. Sí. Badalona. Sí. Badalona sempre és bona. I tant, si la bossa sona. Ah, això, de Badalona. De Badalona. Sí. Bueno, home. Va! Sí que són aquestes les Morenos? Sí. Sí, però a veure, què vol dir les Morenos? A veure. Aquest conjunt. Sí, però com es diu el conjunt? La Moreno, vas, que només sotara. José Luis Moreno, no. No, no, no es diuen les Moreno? Les Moreno no. Et falta una paraula, abans de Moreno. Una cosa, una... Alejandro Sanz. No, tampoc. No, Las Moreno. Las Moreno, no, vas bé, tu. No. Quina ràbia. Bueno, pues res. I el títol el saps, Badalona? No. Em sona la cançó, però no. De Badalona. De Badalona, de Badalona sí. Però per res. Marta. Manen. A cagar la via. No, home, no. No, avui no, avui me'n vaig a l'espai, no. Home, a Moreno. Espera, de Badalona a l'espai, ja veuràs. Sí, de Badalona. De Badalona? Sí. Doncs de Badalona, bye bye a l'espai. Molt bé. De Badalona. Adéu. Adéu. Marina, bona tarda. Bona tarda. Sembla que no escoltem la Marina. Marina, sí, hola. Bé, bueno, doncs passem a una altra. No, m'han dit que hi havia la Marina, de debò. Sí, hola. Però hola. No... Hola?
Bé, sembla que tenim algun problema de comunicació amb la Marina. Sí. Si tu ens escoltes, sí, no pengis. No. Eh? Perquè Vico, si no agafem una mica de pollastre... Ja, no, però potser és un problema de cobertura. Marina, si tu ens escoltes... No, si tinc el fixo. Marina, si tu ens escoltessis, no ho sé. Fix. No pengis, Marina, perquè és un problema de cobertura. No pengis, o si no, sobretot. De seguida parlarem amb la Marina, si és que ens està escoltant. Compres el dècim, si no... Xema, bona tarda. Bona tarda. Hola, Xema. Sí. A tu sí que et sentim bé. Escolta'm, Vico. Sí. Tu que ets tan bona persona... Va, això hi ha qui ho nega, però sí. Uf! M'hauries de... Estic ficat en un marrón. Què ha passat? Ai, què ha passat? Però en un marrón molt gros, Aviam, si és de diners, ja et dic que no, eh? No és de diners. Afortunadament no és de diners. A veure, jo tinc una amiga. Sí. Que es diu Gwendolyn. Gwendolyn. Sí. I la dona m'ha agafat con les manos en la massa. Ja sé què vols dir. Ja sé què vols dir. Un moment, Xema. Sí. Escolta'm, simplement per curiositat, però Gwendolyn fa cara de sorpresa? Sorpresa. Hola, guapo. Sí. No. Vale. No. Va entrar com una fura a l'habitació. Una fura. Sí, com una espècie de fúria que li va entrar. Fúria. Abraonant-se sobre jo, tu. Sí, abraonant, això. Sí. Y yo, no, que no es lo que parece. ¿Cómo que no es lo que parece? Si tú te saltabas las clases de ciencias naturales, yo soy más responsable, iba a todas las clases. Y lo que tú tienes en la cama responde a todas las características de una cabra. Bueno, ya, agafa de xanonat. Ja. Xema, sí. No sé si recordes una cançó amb la que Julio Iglesias fins i tot va anar al Festival d'Eurovisió. Que deia Gwendolyn. Que es deia exactament Gwendolyn. Gwendolyn, sí. Tu la recordes, Manu? No. Bé, en algun moment la posarem perquè el Xema pugui recordar vells temps. Però, Xema, ara m'hauries de dir la cançó que és a punt de tocar en Manu. Sí. Quina és? No, però aquesta Gwendolyn era una cabra, eh? Ja ho hem entès. Era per... T'intentava ajudar, Xema. T'estàs perjudicant, vale. Tu sol. Vale. Xema, escoltem... Bé, escoltem la cançó, en si. Bé, aquesta és Gwendolyn. Dic, escoltem la cançó de Manu, perquè Gwendolyn te l'escoltarem després, si encerta, si no, Sí. Vinga. Ah, vale. Ara puc tocar, ja, Maite López? Sí, millor. Sí, sí. Ah, vale, gràcies, Toca una mica més. No, ni, no, na, ni, na, na, mi, na, na, me, na, na, me, na, na, me, na, na, ni, na, na, na. Ja. Crec que sí. Home, creus, és ben fàcil, eh? És una parella. És un... Bueno, sí. Sí, clar, sí. L'enunciat de la pregunta era així, també? Sí, no? Sí. Efectivament. A veure, són argentins... Argentins? Sí, vale, molt bé. Pimpinela, mare de Déu, senyor. Mare meva. Pimpinela i la cabra. Xema, tu ets de... exactament de quin municipi? De Badalona. No, Badalona. Jo de Barcelona. Barcelona. Tu ets de Terrassa, De Terrassa, sí. Per la crisi de la Totxana. Però... sóc nascut al carrer Balmes de Barcelona. Sí. Clar, doncs si tu tires molt avall carrer Balmes, saps on vas a parar? Sí, just a la Rambla, i més cap avall. No, espera, no, tan avall no. Aquella plaça on tothom queda, que hi ha uns grans magatzems, saps? Sí, que de vegades segresten la gent i tot. Sí, t'ho dic perquè allà hi ha l'estació del tren. Doncs... Del ferrocarril i de la Renfe, les dues. Sí. No, deixa't, bueno, sí, la que tu vulguis. Quina vols, ferrocarrils o Renfe? Renfe. Doncs vinga, a cagar la via. A la veu, Xema! Bueno, per fi ens hem encallat una mica. Crec que ara sí, Manu, podem saludar la Marina. Marina, bona tarda. Sí. Continuem sense sentir la Marina. Alguna cosa està passant amb el telèfon de la Marina. Passa? Marina, si ens escoltes, sobretot no pengis. Marina, si és que ens escolta, perquè potser com nosaltres no l'escoltem amb ella, ella tampoc a nosaltres. Què ha passat? Si ens estàs escoltant, Marina, no pengis que intentem solucionar-ho. De moment passat? Saludem la Rosa Maria. Rosa Maria, bona tarda. Un dècim de loteria. Hola, Rosa Maria. Hola. Sí, hola. Com estàs? Bé. Des d'on truques tu, Rosa Maria? De Barcelona, gràcies. Barcelona, gràcies. Barcelona. I coneixes la cançó que ha tocat en Manu? Home, li acaben de xivar. Mira, li estan xivant. Espera, qui hi ha aquí al fons que a mi em sona sardines? No és el Salvador de... Salvador de les sardines! Salvador! Vols que es posi? Sí, però un moment, Rosa Maria, que m'agradaria cantar amb tu la cançó del teu marit. Ja. Que fa aquella de Manu, com era? Una sardina. Una sardina, va, Rosa Maria. Dos sardines. Dos sardines. Dos sardines. Manu, tres.
sardines. Tres sardines. Salvador. Un gato. I un salvador. No, avui, avui no és el dia. Avui no ens estem entenent gens, avui, eh? Aviam, és una sardina, dos sardines, tres sardines i un salvador que se les comia. Ah, i un salvador que se les comia. Clar, va així, això. Bé, Rosa Maria, ja, tu has reconegut la cançó o tu has xivat el salvador de la sardina? Ell m'ha dit que era Azúcar Moreno. Ah, i la cançó? Però no, no sé si ho sap o no. Aviam, pregunta-li. I la cançó? Espera, que es posarà un moment. Es posarà ell, molt bé, molt bé. Ponte, ponte. Ah, no, diu que... Ponte, hombre, salvador de la sardina. Home, que sempre els hi agrades més tu. Hola, Albert. Què passa, Salvador? Què, Mori? Manu, què? Què? Com bé, estàs? Bé, mira, anem fent. Estàs bé, Salvador? Sí, sí. Digue-li a la Rosa Maria que és mentida, que això que ens agrada més sí. tu que ella, no, eh? Ja ho sé, ja ho sé. Si un cas serà al revés. Ella, ella és molt maca, eh? Ja, i tant. I tant. I en canvi tu ets guapo, i prou. Uah, sí. Bé, Rosa Maria... Ai, Rosa Maria. Sí, espera, un moment, que se posa ella. Vale, sí, sí, millor, millor. Sí, sí. Aquest programa és un bo de vil. És molt estrany. Se pone ella, se pone ella. Sí, què? Sí. Jo no entenc res, ja. Sí, sí, ara se pone. Sí, sí, vale. Sí, sí, endavant, Marina, endavant. Marina! Sí, sí. Rosa Maria. Hola. La cançó és d'Azúcar Moreno, anem molt bé. Sí, Los Morenos. I com es diu la cançó? És que no ho sé. Va! Vols una pista? Sí. Sí, però saps qui t'hauria de donar la pista? Qui? Saps aquell DJ, aquell locutor de Ràdio Fórmula? Sí. Doncs l'has de cridar tu primer. Va, per favor, DJ, okay, dona'm una pista. What the fuck? What the fuck? Ja, ja, locutor! Ei, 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 què passa, Rosa Maria i Salvador de la Sardina? Passen exactament 32 minuts de les 3 de la tarda, soc DJ, en home de Chubare. En home de Chubare? I escoltes la Cobra Viola Ràdio que t'agrada. What the fuck, what the fuck. Yeah, yeah, yeah. Vols que et doni una pista, Rosa Maria? Sí, per favor. Doncs envia un missatge amb la paraula pista al 508-0808. FIFA la fiesta. Perquè DJ, en home de Chubare... En home de Chubare? És a punt de donar-te la pista definitiva, atenció. So I call my friend Johnny. Te'n recordes de Curro Jiménez? Sí. Doncs aquesta és la pista. What the fuck? A veure, era un bandido. Què t'ha dit? Què t'ha dit? Carai. És que el locutor aquest és molt estrany. Què t'ha dit? Bandido. Bandido? A mi em dius bandido? Què t'he fet? No, jo? La cançó. La cançó es diu Bandido? De Azúcar Moreno. Què, perdona? Bandido de los Morenos. De Azúcar Moreno. I com has arribat tu a aquesta conclusió? Home, perquè així per la pista, perquè, a veure, Curro Jiménez era un bandido. Ah? Ah? Sí. Doncs podria ser. Escoltem-ho, perquè potser resulta que el Salvador de la Sardina i la Rosa Maria, que no és de la Sardina... No. No. No m'agrada. No t'agraden, eh? Hosti, doncs ha de ser un drama viure al costat d'aquest home, que li agraden tant, no? Pues sí. Clar. Bé, escoltem si l'heu encertat, va. No me n'exumaré. Toma! Toma, toma! Molt bé, Rosa Maria. Quin èxit. Suposo que convidareu a sardines o el que sigui el locutor aquest, no? Perquè vaya pista. Sí, sí, clar. Perquè ha sigut definitiu. Molt bé, doncs Rosa Maria, tu i el Salvador tenim el número 4. Moltes gràcies. I ara què us agradaria anar, a la selva o a l'espai? A l'espai, a l'espai. Millor. Que pari ja el Salvador demanar de fons aquí per parlant, eh? Adéu. No, espera, espera. 5, 4, 3, 2, 1. Salvador? Sí, sí. A la lluna hi ha sardines? Sí. Doncs vinga, a buscar-les. Bye, bye, bye. Va, 9-3-5-0-8-0-8-0-8. A veure si la Marina, per fi, està localitzable i sentim la seva veu. Algun problema tenim amb la línia? A veure... I continuem sense sentir-la. Jo no em puc entendre. Aviam, si, l'he saludat ja 4 vegades i no sé... Marina, Marina, sí, si tu ens escoltes, sí. Crida, si us plau, sí, perquè sí. Potser és una qüestió de volum. No, no, que se sento. Bé, vosaltres Hola. Sentiu alguna cosa, vosaltres? Jo és que no sento res. Sí. Pobre Marina. No sentim res. Marina, si ens estàs escoltant, no pengis que intentem solucionar el problema aquest i de seguida ens saludem, d'acord? Marina, no sé si ell ens escolta o no, però si us plau, mirem-ho. Una sintonia? Va, va. Va, va. Com apretes, vinga, com apretes! Telèfon, Manu! 935-08-08-08! Robert, bona tarda! Hola! Hola! Hola, Robert! Hola! Com estàs? Molt bé, doncs mira, aquí, treballant una mica. Treballant una mica? Una mica, sí. Molt bé. Et plou molt per allà on estàs tu o no?
Aviam, jo estic aquí a Barcelona, La Maquinista, una mica sí, eh? Una mica, no? En Barcelona. Sí, en Barcelona. I xispeja, no? Una mica, allò que diuen, xirviri. Sí, just per molestar, sí. Ja. Molt bé, doncs, Robert, una pregunta que et farà passar el fred i tot el que tinguis, eh? Aviam. Perquè avui parlem de... Avui parlem de casaments i un dels elements més esperats i comentats de qualsevol casament, tu ho saps, és el vestit de la núvia. De fet, segons la tradició, ni el nuvi ni els convidats no poden veure el vestit de la núvia fins que aquesta arriba al lloc de la cerimònia, oi? Sí. Tradicionalment, Robert, les núvies vesteixen de blanc, perquè es considera un color vinculat a la puresa... Tot i que... Sí, tot i que això no és igual a totes les cultures. Arigato! Ja, César! Bueno... La teva pregunta ens porta directament a la Xina, Robert. Bolivia. Perquè m'hauries de dir de quin color vesteixen, tradicionalment, les núvies xineses. Les xineses. Opció A! Verd. Opció B! Vermell. Opció C! De color negre. Opció D! El color també és el blanc, com aquí. Pues direm la D. Que vesteixen de blanc també com aquí. Sí, per què no? Que la cosa no canvia. Oh. No vols canviar? No vols canviar? No, estàs convencido? És igual. És igual, eh? És igual. Bé, doncs, com és igual, escoltem, perquè el Robert és d'aquells que tenen l'ull clínic, eh? On posa l'ull, posa la resposta. Que això vol dir que sigui encertada? No! No! No van de blanc, tradicionalment. Llàstima. Sap greu, Robert. La veritat que sí, bastant. Sí. Què fem ara? Vols anar a la selva? A la selva. Sí? Doncs vinga. Sí. Fes-t'ho el crit de Tarzan. Adéu, Robert! Va, telèfon 935-0808-08, 935-0808-08. És el Sinocin. És el Sinocin i estem intentant solucionar uns problemes de comunicació amb un oient que es diu Marina. Marina, bona tarda. Sí, bona tarda. Marina! Hombre! Escolta, però estic amb el fix tota l'estona, jo. Marina, no sé no què ha passat. No estic amb el mòbil, eh? No sé què ha passat, que t'hem no perdut, mòbil, que no t'hem escoltat, que no et sentíem... Mòbil, però no, ara estic amb el fix. No sé. És igual, eh? Jo ho dic públicament, això. Públicament. Jo també dic públicament que la primera vegada hem sentit però no sé coses... Què ha sigut. Calla! Dic que al principi hem sentit coses que no volíem sentir i, en canvi, després no pues sentim. Mira, això. Ja. Bé, en tot cas, la pregunta que t'ha tocat és de les més fàcils del concurs. No m'enfado, com t'estimo tant, que no m'enfado mai. I nosaltres a tu, eh? De veritat que us estimo de debò, eh? Un moment. T'estimo? Maite López, traiem la música, per favor. Marina. Digue'm. Manu, fes-me una música d'amor. Ai. Marina. Sí, dime amor. Saps que la teva pregunta ens porta... Què parlaves abans del pollo? Bé, diu que la pregunta ens porta fins a la Xina perquè m'hauries de dir de quin color vesteixen tradicionalment les núvies xineses. Tu ja ho saps, això, oi, amor? Sí. Clar. Sí, amor. Sí que ho sé. Vale. T'estimo? I per què no ens ho dius? Espero. Què vols, les opcions? A veure, sisplau, sí, penso que recordo, però no... Digue-me, sisplau. Opció A. El color verd. Opció B. El color vermell. Ai. Opció C. El color negre. Ai. Opció D. En realitat vesteixen de blanc, com aquí. Ai, doncs agafaré el vermell, el B. Ja veurem. El vermell. De fet, si tu i jo ens caséssim, Marina, a la Xina... Jo penso que de vermell. Tu de vermell, eh? Com un maduixot. M'agrada molt el color vermell. Clar. El blanc també, el blanc i el vermell. Vale. Bueno, en realitat tots els que estan aquí. Vale, què parlem de colors ara o la resposta del concurs? El vermell. Doncs el vermell diu la Marina, escoltem-ho. Toma! Home, Marina, és un número d'aquells desitjats, aquest que t'ha tocat a tu. Que m'heu fet treballar avui. Per això. Tens el número 5, Marina? Gràcies. Ets aquí, Marina? Sí, gràcies. No, ara no la torno a sentir. Ja hi som. Marina? Sí. Bé, Marina, no et sentim, tens el número 5, en tot cas, te'n vas a cagar a l'espai. Vale. A l'adeu! El que passa és que hi vas amb tren, això no t'havíem comentat, eh? Ja no sé qui saludo. Fèlix, bona tarda. Bona tarda. Hombre, un moment. Tothom en peus, perquè ens truca Fèlix, Manu. Fèlix és un noient que viu a un xampinyó. Hey! Fèlix és un noient, per alguns és el millor. Hey! Fèlix! Hola. Què passa? Estic aquí. Content, no? Avui, m'imagino, amb un dia de pluja, els xampinyons. Clar. Què hem dinat avui, xampinyó? Què hem
dinar d'avui. No t'ho inventis, eh? Sopa i unes... com es diu en castellà? T'ho dic, una empanadilla, perquè en català no sé com es diu. Unes crestes. Unes què? Crestes. Ah, sí? Empanadilles es diuen crestes. Sí, senyor. Sí, doncs això és del pollastre, tu. Del pollastre o de la teva... Te'n recordes quan tu eres més petit que eres un punk? Sí. Que portaves una cresta de color verd? Ah, sí? Doncs era com si portés una empanadilla verda, eh? Ah. Ja. Bé, Fèlix, com tu sabràs... Cada any els nuvis... Tu no estàs casat, no, Fèlix? Que va, jo estic solter. No existeix una senyora de Champi, no? Eh? No existeix una senyora de Champi. No, no. Ja. Bé, doncs com tu bé sabràs, cada any els nuvis celebren l'aniversari del seu casament. Mm. Oi? Sí. Per exemple, els nuvis que porten 25 anys celebren les noces de... Plata. De plata. D'argent. Sí. El 50 aniversari de boda es coneix com les noces de... Or. D'or. Molt bé. I els que arriben als 60 anys de casat celebren les noces de... Diamant. Ah, sí? Sí. Aquesta no la sabia. Clar, sí, per això ens has d'escoltar, per saber-ho. Clar. Ah. I aquí va la teva pregunta, Fèlix. Sabries dir-me, aquí o al País dels Champis, com s'anomena la celebració del tercer aniversari de casament això... quan portes 3 anys només? Això ens ho hem inventat. Això és real. Opció A. Les noces de fusta. Opció B. Les noces de bronze. Opció C. Les noces de cuir. Opció D. Les noces de porcellana. Hola! Has flipat, eh? Sí. Pues, no sé, per lògica... Oh, una idea. Que acabi una miqueta i me dé una pisteta. Que cagui una miqueta i te dé una pisteta? No pot ser, eh? Què, Fèlix? Fèlix! Sí, a veure, si la del 25 és de... De plata, sí. I la del 50 és d'or, pues jo suposo que per lògica té que ser la de bronze. La de bronze quan portes 3 anys de casat, no? Què, perdona? O sigui, tu t'has fet una mica com una composició de pòdium, no? Sí, perquè, bueno, és que no sé si en altres cultures, pues jo què sé. És que jo no sabia que havia inferior a la plata. Com a pista només et puc dir, Fèlix, perquè tu saps que em caus especialment bé. Ah, i perquè sóc fan de la gent que viu sota un xampinyó, ah. Que totes quatre són reals. Ah, totes quatre són veritat. Sí. Espera, llavors me la pots repetir la opció? Home, i tant, caramba, nanos. Opció A. Noces de fusta. Opció B. Noces de bronze. Opció C. Noces de cuir. Opció D. Noces de porcellana. Ni flowers. Home, per la qualitat... Sembla que la primera seria la de cuir, no? La de cuir seria la de menys qualitat, segons tu. Pues clar, perquè està porcellana... Fusta... Ah, vale, fusta... Bronze i cuir. Bueno, amics... Clar, pues... Mare meva... Tiburón! Tiburón! Tiburón, xampinyón, tiburón, xampinyón, tiburón, xampinyón! Que no, que li llenço la fusta al tiburón i se calla la boca. O sigui que tu diries quina? La fusta. De fusta. Segur, eh? Sí, si no és, pues mira, a cagar la via. Escoltem-ho. A veure... No! No! Fèlix, les noces de fusta són quan portes 5 anys de casat. Ah, són 5? Sí. Ah, vale. Ja ho sabies, no? No. Bueno, doncs quan tinguis la senyora de Champi i porteu 5 anys, li hauràs de regalar alguna cosa perquè fareu les noces de fusta. D'acord. Vale? Fèlix? Que sí, que sí. No, que estic esperant a que tu diguis la teva pròxima de parada. Ah, bueno, ja t'ho he dit. Així que si fallava, anava a cagar la via. Doncs a la via! Adeu! Va, 93508-0808. Això ho al cafè de la Com. Sí. No, sí. El telèfon del Sí o Sí de Com Ràdio, que per cert, us hem d'explicar que el pròxim dimarts, dia 1 de novembre, fem un programa especial. No! Sí, un programa d'aquells que fan una mica d'olor a naftalina. Sí o sí. Sí o sí, has dit? Sí. 1 de novembre. Dimarts 1 de novembre. De 3 a 4 de la tarda. Sí o sí. Especial Cançons Dedicades. Un programa com els d'abans, amb temes musicals triats per l'audiència i amb dos locutors una mica rancis, l'Albert Vico i en Manu Guix.
Sí o sí, amb olor de naftalina. A Com Ràdio. I si voleu fer peticions per aquest programa especial, sí, sí o sí, cançons dedicades amb olor de naftalina... Jo en vull fer una. Doncs tens un correu electrònic, Manu, apunta. Sí, uh-huh. sí o sí, arroba comradio.com. Que fàcil. Ah, vale. Sí, que consti que en tenim moltes de l'anterior programa que no vam poder posar per falta de temps. Sí, sí. Però si les feu arribar i són molt ones... Sí, potser cauen. Ah? 1 de novembre, recordeu, eh? 1 de novembre, per tant, necessitem els correus ja, aquesta setmana, ja, amb les vostres peticions. Vale. Dit això, saludo la Montserrat. Bona tarda. Bona tarda. Hola. Hola, Montserrat. Ah. Com estàs? Bé. Bé. Hola, guapa. Hola, guapa. Hola. Què dius? Mira, està plovent. Està plovent? Sí. Ja. Bueno. Des d'on truques tu? Des d'allà on plou. Des d'allà on plou. De Badalona. De la panxa del bou, deu ser, doncs, no? De Sant Boi. De Sant Boi. Montserrat, digues. Tu saps quan eren les... quan és el tercer aniversari de casament? Quines noces se celebren? Et repeteixo les opcions o no cal? Bueno, les de... Sí, sí, són les d'abans, eh? No ha canviat la cosa. Sí, diré les de cuir. Les de cuir. Bueno. De cuir. Làtex i tal, no? Va, escoltem-ho. Que n'aprengui. Sí! Sí, senyora! Sí! Sí! Molt bé, Montserrat, no et faré preguntes íntimes, però tu ja les has celebrat, no? Les de cuir. Saps? Mira, t'ho explico, eh? Noces de fusta, 5 anys de casats. Jo passo. De bronze, 8 anys de casats. De porcellana, 20 anys de casats. Toma. I de cuir, 3. Mare meva. Què et sembla? Ja us he passat totes aquestes. Totes, eh? Sí. Tu que estàs amb les de diamant? Por ahí, eh? Doncs et felicito, perquè això té molt mèrit, eh? Ja ho pots dir, ja. I tant. Montserrat, sí, gràcies. Tens el número 6... Molt bé, gràcies. I no perdis de vista l'espai, perquè és on vas, eh? D'acord. Bye, bye. Un moment, eh? Bye, bye. Ah, volia ajudar. 5, 4, 3, 2, 1. Sant Boi? Bye, bye, Sant Boi. Bye, bye, a l'espai. Bye, bye. Manu! Què? El telèfon! Ah, no et sentia. 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Ah, que estàs jugant allò de que no et sentia, no? És el telèfon del Sil o Sil. Elisabet, bona tarda. Si sentiu el Vico, no sé, jo no el sent. Bueno, Elisabet. Elisabet? Ara serà broma, ara ens ho faran tots. Elisabet, no, no hi és. Pilar. Pilar! Hola. Hola? Hola. Hola, Pilar. Ah. Què em pensaves? Que em passava com la Marina. Ai, no, quin susto, eh? No, no, la Marina ha sigut un problema de comunicació unidireccional. Ah, una ràbia. Sí. Pilar, oi? Sí. Molt bé, Pilar. Ja hem encertat, no, aquesta? És que estic una mica espès, avui. Avui estàs fatal, eh? Sí. Perdona, fes-te un programa al matí i un altre a la tarda? Aviam què? Pilar. És veritat que has fet doblet, és veritat. Sí. Ai, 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 que no m'he sortit ara. Sí que m'ha sortit. Un dels moments culminants de qualsevol casament, benvolguda, Pilar, és aquell moment del ball. Quiero que bailemos un vals. Vale, doncs ja el ballarem. El ball comença amb els nuvis ballant una lenta, de fet un vals, i la cosa va derivant gràcies sobretot a l'efecte de les begudes de la barra lliure... I al final tothom acaba ballant la conga i ballant cançons d'aquelles, com dir-t'ho, horteres. Això és la Yenka. Sí. Això no és la Yenka, és Paquito el Chocolatero. Pilar, sí. Com pots deduir, la teva pregunta és musical. Sí. I en Manu tocarà una cançó d'aquelles que no falten mai a un casament. Uf. I tu m'has de dir, no facis uf. Si ja saps la resposta abans que la canti, uf, tu... No juguis amb nosaltres. Últimament estic una miqueta... No juguis amb els nostres sentiments, Pilar. Bueno. Sí, que et fas la il·lusió i després et fas el xasco. Ja, tu, xasco. Ja. La cançó és aquesta, eh? Va. Ja, perquè ja la sap. Fa estona que la sap. És un noi. Pilar. Ai, sí, espera. Fa estona que la saps. Versió Manaco despista, eh? Fa estona que la saps. No, no amb Liz. Va. La pot tornar a cantar. No, no la pot tornar a cantar. Salomé, la de Salomé? 5, 4, Salomé, 3, espera, com es diu aquest? 2, espera. Mira, Tomà, espera, Vico. No? Qui? Però, Manu, tu has vist com juga amb nosaltres? Que compta aquests 5 segons i va deixant anar la informació poquet a poquet, clar, perquè clar. Ho sap perfectament. Però ho faig bé, no? Chayanne de Salomé. Ho fas de conya. Doncs l'has cagat, xata. Chayanne de Salomé. L'has cagat. Que n'aprengui. Sí! Quina ràbia! Sí, sí!
Pilar, ai. Número 7. Que bé que m'ho passo amb vosaltres. Sí, sí, sí. Que bé que m'ho passo aquesta hora, oi? Ja. Gràcies, carinyo. Que bé que m'ho passo aquesta hora. Aquesta hora. Pilar, tindries el número 7 ara, en tot cas. Molt bé. Vale. I ara hauries d'anar a cagar la via, però perquè tu no t'ho esperis... Ostres, no em dones a escollir. No, no, és que, no. És que avui... No, ja directament. És que avui quedes indultada. Vale, vale. Però no, no, no pengis encara, vale? Vale, vale. Ja veuràs per què. Sònia! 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 Bona tarda. Hola, Sònia, com estàs? Bé. Bé, des d'on truques? Molt guapa. Digue'm. Des d'on truques? Des de Sabadell. Sabadell. Sònia, coneixes la Pilar? No. Mira, Pilar, Sònia, Sònia, Pilar. Ai, encantada, Sònia. Igualment. Molt bé. Fem una cosa, parleu entre vosaltres, eh? Sí. I així feu temps, perquè venen els anuncis. Eh? Ah, vale. Vinga, us expliqueu les vostres coses, eh? Vale, vale. Vinga. Hola, hola. Bueno, què dieu, què dieu? Què? Ah, Sònia, Sònia, estàs ahí, no? Sí, ah, molt bé, molt bé. Pues no et coneixia jo a tu. Jo tampoc. Que no me surtarà. Que és la primera vegada que truques? No. Ah, vale, vale, pues no estic despistada jo. Jo avui també estic una miqueta estesa. Set minuts i les quatre, Pilar... no, la Pilar em sembla que no hi és. Sònia? Hola. Encara ets aquí, oi? Sí, sí, sí. Què, la Pilar és una faltona, t'ha penjat, no? Crec que sí. Ja. Saps què? Que li trec el número. Hola, pobra, no, home, no, no siguis dolent. No? No. Bueno, va, li deixo. Sònia, digue'm. M'has dit que truques de Sabadell, no? Sí. A Sabadell sabeu fer aquell crit bere bere? Algú, segurament, però aviam, no, no sí, gaire, eh? Sí, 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 tu segur que saps fer-ho. Com és, com és? Com és, com és? Vaya enganyifa de crit. Que no, que ho ha fet bé, pobra Sònia. El que passa és que potser ja està a un lloc que no pot cridar, oi, Sònia? Sí, clar. Estic a la cuina. A la cuina. A la doncs cuina. A la cuina es pot cridar, sí, sí. Tranquil·lament. Sònia. Sí. Sònia. Digue'm. Que m'he perdut, no sé què estàvem fent. Ah, sí, una cosa de cançons, no? Sí. Sí. El sí o sí, no? Sí. De Com Ràdio, no? Sí o sí. Molt bé. Sí o sí de Com... Sí. Si et truquen, Sònia... Digue'm. Si et truquen, que ho estan fent aquests dies, truquen i diuen, tu quina ràdio escoltes? Tu dius que és el sí, no el sí? Tu dius, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí a Com Ràdio amb en Manu Guix i l'Albert Vico. Yeah. Sí. Ah, vale. Ens fas aquest favor, no? Sí, us escolto tot el dia. Molt bé. Tot el dia ens escoltes? Bueno, a vosaltres no, ah, però... La Com Ràdio, que és el que la has de fer. Exacte. Molt bé fet. Lo bé que m'ho passo aquesta normal, hora. Normal, i millor que s'ho passarà si ens escolta cada dia. Atenció, Sònia, que t'ha tocat un tema xupat. És un tema d'aquells petardos que sonen a totes les... Petardo, petardo, home, tu. És petardo. Petardo, a tu. A totes les festes i a tots els casaments. M'has de dir títol i autor i em jugo la flauta, aquesta, a que la saps. Què, perdona? Ja, ja. Moment, perquè ho ha dit molt tímidament, però ha dit, me la sé. Ai, que me la sé, que me la sé, que me la sé. Sí, per sort no ha fet aquells crits de, ai, que me la sé, que me la sé, que me la sé. Sònia? Digue. Va, amb la teva maduresa aquesta que tens al parlar... Amb aquest aplomo? Amb aquest, sí, aplomo és molt correcte, en català. Què? Què? Com es diu? Digue. Com es diu? Pues, crec que la Gloria Gaynor. La... Gloria Gaynor? I raise a boy. Bueno, és que ja l'anglès jo... Xep, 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 cuidado que el teu anglès és de categoria. Perquè has dit... El nom de Subare? Has dit I will survive. I will survive. I will survive. En català. Sí, sí. Resistiré. Gloria Gaynor, I will survive. Bueno. Hòstia, la Sònia, eh? Hòstia, la Sònia, quan la vam comprar semblava que no en sabia de música. Semblava que no, eh? Va, escoltem-ho. Toma! Toma, toma, toma! Molt bé, Sònia. És que m'encanta. Qui t'agrada? No, la cançó. És un tamasso, és un tamasso. Doncs canta-la. No, no, no. No, millor que no. Sònia, número 8 per tu, t'agrada? Sí, molt. Perfecte. I ara què fem? Bueno, l'altre dia va ser a l'espai sí. i a la bueno, a cagar la via. Doncs tant de roto per dir a cagar la via, home. Ja està. Adéu! 4 minuts i les 4, mira, 4 de les 4. Irene, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Hola. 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 Què dius? Bé, bé. Bé, no? Sí. Què fas, què fas? Sí, què fas? Mira, estava davant del foc, que tinc els peus remullats. Oh. Davant del foc? Oh. Carai. Sí. Una xamanella, una llar de foc? Sí. Què, perdona? Re, el que deia. Irene. Sí.
Una cançó. Digue'm. Que jo espero que no l'estiguis escoltant mentre se t'aixuguen els peus davant de la llar de foc, perquè trencaria tot el clima. M'has de dir títol i intèrpret, eh? Molt bé. I en Manu te la farà fent la Shakira. Ja. La Shakira sí que és. La Shakira que feia Manu, sí, però qui la canta no. Ai, quina veu, més sensual. Qui, en, Manu, en Manu o qui la canta de debò? Ai. El Manu, el Manu. Ja, ja, ja. Supersensual, Irene, no tiris els trastos en directe, eh? Ai. Irene! T'estimo? Sí, sí, estic rumiant. Cariño mío. Què? Què? No, em sembla que ja me la sé. A veure, què? Les ketchup a CRG. No, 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 un moment, Irene. No. Perquè m'has fet aquell joc de despistar-me pensant-me que no la sabies. Per tant, demostra'm que és aquesta cantant-la una mica. Va! Ostres. Va! Dos, i un, dos, tres! A ser eje, aja, deje, aquí viene a mani, mi, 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 no va a saber a valir, mi, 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 mi. Mare meva. Bé, bé, un bé. Aplaudiment per la Irene. Sí, bravo! Sí, senyora! Molt bé, Irene. No cal escoltar-ho perquè l'has encertat, eh? Molt bé. Cantes horrible, però l'has encertat. No, no, perdona, jo també canto malament, no passa res. Eh? No, no podem tenir tots els talents. Ella té un talent que és que... encerta, eh? Clar. Ah, sí? Sí. Irene, número 9. Molt bé. I ara què fem? A l'espai. A l'espai. Wow. Doncs per tu, a l'espai, sí. Irene. Sí. Des d'on truques? De Santa Maria de Besora. De Santa Maria de Besora. Bye bye a l'espai. Manu! Què? Que queda un minut i hem de fer el sorteig. Oh, vinga. Espera, que cridi el senyor de la música del sorteig. Sí. Senyor de la música del sorteig! Ara. A veure, Manu Guix. Yeah, yeah. Avui tenim massa encertants pel meu gust, eh? Pel meu també. 9 encertants, m'has de triar un número de l'1 al 9. Haurem de pujar el nivell. Demà ho farem més difícil. I tant. I s'emporta el premi de Smartbox el número 1. L'1, doncs tenim guanyadora. I es diu Maria Àngels. La Maria Àngels! I ara, Manu, un sí. Número de l'1 al 13. Oh, quin segon premi per això, eh? Guanyador del lot de xocolates Godiva. Doncs s'emporta la xocolata Viva Godiva el número 8. 8? Doncs tenim una guanyadora que es diu Marina! Molt bé, això, eh? Ja hem repartit els premis. Només queda que ens acomiadem la gent que fem aquest programa. El sí o sí, és a dir, en Marc Lobato, yeah. La Irene Fitó, uh-huh. En David Martínez, La Gemma Solves, yeah. En Pere Vives, yeah. És a dir, l'Steven Spielberg de la Com, sí. La Maite López, uh-huh. Manu Guix, sí, i l'Albert Vico. Que tornem demà a partir de les 3 al sí o sí de Com Ràdio. A partir de les 3 al sí o sí de Com Ràdio. Que vagi molt bé i fins demà.